És una aula anomenada aula de suport integral per a aquells alumnes que en principi no tenen cap discapacitat, en aquest cas intel·lectual, però que en algun moment de la seva vida poden presentar alguna alteració relacionada amb la salut mental. Aleshores, aquest és un recurs temporal en el que poden assistir en aquest període que és que va des d'un ingrés hospitalari que ha sigut necessari i mentre transitem cap a l'aula ordinària, tothom és conscient que fan falta recursos al mig per tal de poder treballar tot aquest procés adaptatiu, perquè no és fàcil passar d'un entorn hospitalari a un entorn educatiu quan en aquest entorn educatiu s'havien donat un seguit de conductes i de malestars que van generar aquest ingrés. Per tant, és un camí, és un procés, és un itinerari que facilita que aquests alumnes puguin recuperar, després d'un parèntesi a la seva vida, una vida normal i ordinària en un centre ordinari. Són alumnes estigmatitzats perquè moltes vegades quan hi ha aquesta demanda de que necessiten algun recurs específic o que a l'escola no poden continuar, sempre és l'estigma i coses com de dir aquest alumne no pot estar aquí, no tenim recursos necessaris, aquest alumne segurament que hauria d'estar ingressat, necessita un tractament psiquiàtric, per tant, comencem a penjar moltes etiquetes. Llavors, hem d'intentar revertir aquesta situació, hem de buscar un recurs, evidentment, perquè entenem que estem en una fase aguda, en aquest moment que apareixen aquests trastorns que s'aguditzen, hem de buscar un recurs, que en aquest cas serà un recurs sanitari, però hem de restituir la normalitat d'aquest alumne i sense que aquests estigmes continuïn. Els docents, no amb cap mala intenció, però moltes vegades per falta de recursos, per falta de coneixement d'aquell aspecte concret, doncs s'entren en estratègies absolutament reactives. I està vist i provat, i la comunitat científica així ho posa sobre la taula, que abordar conducta, abordar dificultats amb estratègies reactives és zero. És a dir, els resultats són absolutament negatius. Arriben nanos amb trastorn de conducta greu i amb trastorn mental greu, que duen a terme conductes disruptives a l'aula dels centres ordinaris, i llavors aquí el que intentem és canviar la mirada cap a l'alumne. I utilitzem certes estratègies que potser en una aula ordinària és complicat. L'AISE és com un laboratori i ens permet parar en qualsevol moment o canviar d'activitat, ser molt flexibles davant de certes conductes. Un exemple seria un alumne que en una escola ordinària doncs dona cops, fa crits, surt de l'aula llançant objectes i aquí el que intentem fer és donar la volta i davant d'aquestes conductes, que en un centre ordinari implica l'expulsió, aquí no l'expulsem. Intentem buscar altres estratègies que amb el nano li funcionin per tot aquest malestar, canalitzar-lo. Que llavors aquí el que fem és, bueno, bàsicament doncs que entenguin bé, no?, quin és el trastorn que presenta l'alumne, no?, els hi fem tota aquesta psicoeducació i llavors també els hi donem aquelles estratègies que aquí a l'AISE ens funcionen i trobem maneres, no?, de veure si allà ho poden generalitzar, que és el més important, no?, buscar estratègies que no només funcionin en una aula, no?, amb una ràtio tan reduïda, sinó que també es puguin aplicar a l'ordinària. El major percentatge que tenim són trastorns de l'espectre autista, del funcionament, és a dir, serien aquells que no hi ha una discapacitat intel·lectual, i llavors també ens trobem trastorns de dèficit d'atenció amb hiperactivitat i llavors altres trastorns, no?, com podrien ser fòbies o algun trastorn d'ansietat, però bàsicament el volum gran estaria en TDAH i TEA. Tot i així, infants i joves que només tinguin aquest diagnòstic, no només pel fet de tenir aquest diagnòstic, ja vindrien aquí. Han de ser moltes més coses, perquè hi ha molts infants i joves que tenen aquests trastorns, però funcionen a l'aula ordinària. Serien aquells que hi ha més coses, que hi ha més alteracions de conducta, o hi ha trastorns comòrbids, que això seria quan hi ha més d'un trastorn associat, i que realment la seva adaptació a l'aula ordinària està costant molt. Ell tenia problemes de relació amb els altres nens, no entenia ben bé les normes, el funcionament, les relacions socials, a vegades posava nerviós per coses que per altres donem per sentat que són així i ell no entén, té dificultats de comprensió en quant a l'entorn, no? amb moltes coses, té un pensament molt rígid, molt literal i a vegades això costa. I clar, llavors, si és una persona que té la capacitat per tirar endavant, però el seu dia a dia es converteix a vegades en un infern, doncs no saps ben bé a on anar, a on portar-lo, què fer amb aquell nen, perquè no pot tirar endavant de cap manera si no té un ajut.